Com és costum, la Societat de Festers del Santíssim Crist de l'Agonia ha organitzat l'escola de caps d'esquadra infantil, on han participat al voltant de 60 xiquets i xiquetes. Així, aquest dissabte de matí s'ha celebrat l'última jornada de l'escola, on els participants han seguit aprenent els aspectes bàsics d'un cap d'esquadra. Hem fet coses així de cabos, hem desfilat i ens han donat un diploma i com a recompensa pues, un gelat després de totes les setmanes que hem estat així. Avui he practicat molt de cabo, però jo així soc bucaner i en bocairen soc contrabandista. Per això a mi m'agrada més la navaixa que l'espasa i la porra, però ha sigut una experiència molt agradable. Hemos hecho de cabo y hemos aprendido a hacer de cabo. Els xiquets i xiquetes han treballat amb totes les modalitats, marxa mora, marxa cristiana i el pas doble. A més, han après aspectes claus com la formació de les esquadres o el domini de les armes tan característiques de les nostres festivitats, com ve a ser el sable, la llança, la porra o la navalla. Tot això cal destacar amb música en directe per engrandir la flama festera. Per a Capitalia, este patrocini i esta col·laboració en este acte tan emotiu està sent una experiència per a mi personalment espectacular, perquè veure els xiquets i veure la il·lusió dels xiquets per la festa és bueno, n'hi ha que veure, n'hi ha que estar així i veure-ho, perquè jo tinc 52 anys i no ho havia vist mai i estic bé que no ara darrere d'estar patrocinant-ho. I és un acte que no coneix molta gent i que és molt bonic i que la gent té que conèixer. I Capitalia, per part de Capitalia, estem molt il·lusionats en fer aquest acte més gran i col·laborar en ell durant molts anys. En la part musical dona sobretot per les bandes joves, que la veritat és que és una motivació extra per a les bandes joves, sabent que tenen aquest acte, i la veritat és que han respost molt bé. I després com a traure al carrer en els més menuts, festers, desfilar, iniciar-se en el desfile. La veritat és que d'unes setmanes a altres hem vist la progressió i és una cosa molt... Jo no havia experimentat, aquest any ha sigut el meu primer any i la veritat és que m'agrada moltíssim. Amb el final de l'escola, els participants han rebut un diploma acreditatiu. A més, moltes d'aquestes xiquets i xiquetes es tornaran a trobar durant les nostres festes de moros i cristians, ja que representaran a cada comparsa en el tradicional concurs de caps d'esquadra infantil la propera Setmana Gran, concretament el dilluns 22 d'agost. És un acte molt bonic. Vegem com les noves generacions es comencen a espentar als festers que portem més temps. I llavors és el futur de la festa. I molt il·lusionant veure a tots els xiquets i xiquetes fent de cabos i desfilant. Avui es respira, sí, a la Procedent Tonda, un molt bon ambient. No? Es veu que hi ha cantera, que la festa continua viva i, si Déu vol, per molts anys. I la veritat que han sigut vora 60 xiquets i xiquetes els que han participat al llarg d'aquestes tres sessions de l'Escola Infantil de Caps d'Esquadra. D'aquesta manera, la Societat de Festers del Santíssim Crist de l'Agonia segueix apostant pel futur de la festa d'Ontinyent amb molta il·lusió, energia, emoció i, sobretot, sentiments festers.